Visites guiades a Mont-Sant Benet. Mont-Sant Benet t'ofereix la possibilitat durant tot l'any de conèixer el monestir de Sant Benet de Bages, la Fundació Alícia i els Horts de Sant Benet. Visites guiades al monestir amb dos itineraris diferents que permeten descobrir l'empremta que la història ha deixat al llarg de mil anys. Des de l'alta edat mitjana fins al modernisme en aquest indret únic. Les visites s'han concebut a partir d'un muntatge multisensorial que provoca un efecte vivencial, amb activitats per a tota la família, com tallers per a nens. Descobreix Mont-Sant Benet. Més informació a montsantbenet.com.